Bona tarda, benvinguts i benvingudes en aquest nou dia, en aquest dimarts 28 de desembre. La Pilar Ribes, que ja la tenim aquí, m'ha dit, diu, vigila perquè avui és el dia dels innocents. Dic, potser has de vigilar tu, Pilar Ribes. Però bé, el que farem els propers minuts aquesta tarda al Cafeïna seran diferents coses. Començarem com a molt, com ho diria jo, amb una espurneta per crear un bon ambient, per parlar de nits especials. Ens anirem a la de Cap d'Any, però la podem extrapolar en qualsevol moment, en qualsevol cita romàntica, amb la nostra parella, a qualsevol moment, però de seguida us explicarem. Després parlarem amb Tere Cunillera, la vicepresidenta primera del Congrés, que hem pogut estar amb ella aquest matí una estoneta, hem compartit una conversa i de seguida també la compartirem amb vosaltres. Parlarem de moda amb la Jessica Cedeño i la Joana Nieto i posarem el punt final amb una proposta per aquesta mateixa tarda a CaixaFòrum. A les 5 de la tarda i a les 7 hi haurà un espectacle que s'anomena A dues bandes i el protagonista és Boni i vindrà avui al Cafeïna per explicar-nos com es presentarà d'aquí a 2 horetes aquesta primera proposta d'aquestes tardes de Nadal per al públic familiar. Entrem ja en matèria, ja l'he saludat, però ara ja li dono també el torn de paraula, la Pilar Ribes, la nostra sexòloga. Què tal, Pilar? Molt bé, bona tarda. I tu? Com estàs? Bé. Com han anat les festes? Perfecte. Bueno, les festes, el Nadal, perquè encara ens queda... Ara ens queda coses interessants i una cosa molt bonica pels nens. Sí? Sí. El que passa és que tinc que fer una puntualització el que acabes de dir. Per què? Perquè això de que anem a explicar ara de suggerències de nits està molt bé, excepte per la nit de Reis. Saps per què? No. Perquè si féssim soroll, no fos cas que els nens se'ns assustin i pensin que els Reis ja han entrat. No. No havia pensat en això. Clar, jo penso en tot, Molt bé, Pilar, no, per alguna cosa tens molts estudis. Vanessa Cano, què tal? Molt bé, Maria. Bona tarda. Bones. Està molt bé que vinguis aquí i recordis vells temps, no? Pues sí. Una excompanya d'aquesta casa que va participar en programes com l'SCS i ara té altres projectes i en aquest cas avui vens amb un projecte molt maco que vas encetar aquest mateix estiu. Sí, al juliol. Vas obrir una botiga. Sí. Però una botiga una mica especial. Singular. És una botiga de què? A veure, perquè jo quan explico la teva botiga me costa molt, perquè tothom me diu, és un sex shop. No. No. Què és GMM? GMM és una botiga sensual. O sigui, el que denominem també com a sexy store o love store és una botiga dirigida a la dona, bàsicament, i a la parella, i per a mi és un espai dedicat a la sensualitat. Seria com a més delicat? Sí, molt més delicat. L'estètica està molt cuidada, o sigui, primer que tot, o sigui, a primer cop d'ull el que veus és que no hi ha vidres tintats perquè no ens hem d'amagar de res. És una botiga oberta a tothom, i l'estètica està molt cuidada i la selecció de productes també, amb un disseny, amb una estètica molt agradable i sobretot cosetes dirigides a la sensualitat. Hem de dir que ja passar per la botiga ja és un plaer, perquè és bonica de veritat. Jo li vaig preguntar quan vaig visitar-la, però aquesta botiga qui te l'ha dissenyat? I fa, jo. A mi m'ha sorprendre molt perquè, clar, jo coneixia una faceta de la Vanessa i molt discreta, i ara parlar de tot el que parla, de quina manera, molt tranquil·la i de temes que moltes vegades sonen com una mica tabú, que fa una mica de vergonya, i ella ho parla amb una tranquil·litat, com la Pilar Ribes, quan parla de sexe. Dóna goig, és d'agrair i és per la qual la vaig felicitar, de que ajudés una miqueteta a que la salut sexual dels lleidatans millori, perquè és un lloc de referència i és on jo li envio molts clients meus, perquè penso que el sap cuidar i sap fer-ho molt portador i amb molta habilitat, i per la qual la Vanessa es mereix un 10. Com vas arribar a muntar aquesta botiga? Bueno, vaig començar amb el tema del tàper sex, com un extra, perquè tenia curiositat, doncs vaig ser assessora de tàper sex durant un temps i després, a les reunions m'ho passava molt bé, però molt bé. I me divertia molt i, no sé, m'omplia, no? I després, clar, tant les noies me deien, clar, és que nosaltres no tenim cap lloc on anar a comprar això, perquè, clar, un sex shop, doncs, com que no, que resultava, o sigui, que havien de travessar una barrera i no se sentien còmodes. I llavors vaig dir, doncs mira, i per què no? I te vas llançar a la piscina. I me vaig llançar.
Però a la teva botiga també fas el tupper sex, no? Sí, és un dels serveis que oferim. A banda de la botiga on se poden trobar llenceria per a moments especials i també complements íntims per a la dona i la parella, doncs també fem tupper sex, tant a domicili, que és lo normal, no? Fer un tupper sex a domicili, però també tenim un espai on els fem a la botiga. Avui la Vanessa ens ha portat com una petita mostra del que podem trobar a la botiga i que són coses molt especials que ho pots compartir amb la parella, en solitari, tant masculí com femení, però a mi m'agrada perquè, primer de tot, ens ha portat un aroma aquí al plató, com a molt dolç, no, Pilar? Ens ha portat unes barretes d'incens, no?, que desprenen una olor que, vulguis o no, incita, no? Vull dir, sempre hem dit que la qüestió sexual o sensual va molt lligada a la higiene, a que l'altre en sigui apetitiu d'entrada. Si els nostres barreres ja de l'olor o de l'altre que arriba cansat de la feina o que nosaltres hem fet un fregit a la cuina i surts que fas l'olor tu a sardina a la brasa, doncs no estàs gaire apetitiva, no? Però bueno, si fas olor a crustaci encara, no? Pot ser que és una mica més, però si fas olor a sardineta, com que no. Quines coses podem trobar? Perquè avui ens has portat aquí una petita mostra. Doncs podem trobar una selecció de productes. Aquí hem portat una selecció, però el que trobem a la botiga tot està molt relacionat amb els sentits, no? O sigui, la sensualitat, els sentits, i a viure la intimitat amb els 5 sentits, no? Potenciar tot això, el que és la vista amb una robeta, per exemple, o a vegades privar de la vista, no? Per exemple, amb això, que és una banda per tapar els ulls, no? O sigui, quan tu tapes els ulls se potencien els altres sentits, sents més l'olor, el tacte, no? Les carícies, doncs cosetes així. Després també hem portat això per potenciar, bueno, això és una cosa que a mi m'encanta, és una espelmeta, podeu olorar. Oh, sí, jo la conec ja, aquesta oloreta, sí. La Pilar la coneix. Qui no coneix la Pilar? Qui no coneix la Pilar? Però escolta, una curiositat, aquesta cullera, porta una cullera? Sí, això és una espelma que tu l'encens i a banda de crear una mica d'ambient, que se tracta d'això, de crear un context per a la intimitat, doncs la llumeta aquesta romàntica, quan tu l'encens i se va desfent, això és oli de massatge. I no crema? No, és com la cera, o sigui que quan te la fiques doncs està una mica calenta i te fa una mica d'impressió, però bueno, s'ha de tastar. Per això porta la cullereta, perquè amb la cullereta s'aplica quan està desfet i se fa el massatge. Molt bé. Llavors es converteix en agradable perquè està calentó. De fet, tu també vas una mica pujada de temperatura. Quan me parles jo, me parles de mi o...? No, aquí diu tu, diu qualsevol que ho utilitza. Ai, Maribi, no hauràs de sé, passar per la botiga de la Vanessa. Jo ja he passat per la botiga de la Vanessa. Més sovint, més sovint. Jo hi he anat. És una miqueta això, no? El que passa és que totes aquestes coses sempre s'han de procurar que a l'altre li vingui de gust, és el que sempre dèiem aquí, no? De que tu pots fer una suggerència, per exemple, el que dèiem, no? Amb la banda de tapar els ulls, pot ser una cosa molt enriquidora, però hi ha persones que ho poden viure com a que jo perdo el control i se pot convertir, doncs no li faré passar a la parella de és que això ho he comprat i això ho hem d'utilitzar. És a dir, tot està bé sempre i quan a tots dues bandes de la parella ens vagi bé, no? És a dir, pot ser potenciador, perquè pot ser la part excitant, però hem de saber que hi ha gent que és molt fòbica i que ficar-li una pena als ulls, no. Però li pot ajudar molt que si jo soc potser molt fòbica i vull això ficar-li a la parella sí que li vingui de gust, jo no tinc per què passar pel tràngol i a l'altre li ve de gust. Pilar, parlava la Vanessa dels 5 sentits. Tu sempre ho dius, que la dona s'enamora per l'orella i l'home per altres llocs. I entra pels ulls, sí. Clar, doncs hem d'intentar això, no? Jugar una mica amb picardia, no? I a vegades el que és d'agrair de la Vanessa és que té molta vista amb això, és a dir, no és sexòloga de professió, però té molta mundologia i vulguis anar parlant amb molta gent i nosaltres també li expliquem cosetes, no? Llavors, ella ha sapigut assessorar bé a la gent, no? Ha sapigut que quan li veu un home, doncs, com entrar-li perquè ell marxi còmode de la seva botiga amb les 4 cosetes per la seva xicota. O quan van un grup de noies que venen soles, doncs sap agafar i dir-los, mira, proveu això, proveu allò. Doncs això està molt bé. Acostumen a anar els homes sols i les dones acompanyades? No. Acostumen a venir les dones soles i els homes acompanyats. Se senten més protegits, és com que queda més diluït la cosa, no? I les altres són més valentes, i a més el que hi hagi a darrere de la botiga una noia
també als homes els dona molta tranquil·litat, és com la consulta al sexòleg. És curiós, però la gent es pensa que només tinc clientes dones. Jo tinc un munt d'homes, és a dir, són bastant més valents dels que en pensem, els homes. Per cert, aquest tipus de producte és solament per una nit especial com la de Cap d'Any o es pot utilitzar qualsevol cap de setmana o nit que ens vingui de gust? Qualsevol nit. O sigui, la nit de Cap d'Any és una nit especial, que la pots fer més especial encara, si adquireixes alguna coseta d'aquestes, o sigui, doncs, per fer alguna cosa diferent, però això se pot utilitzar qualsevol nit. O sigui, això és el que intentem, o sigui, crear un estil de vida més sensual per a les parelles, o sigui, que siguin conscients de la importància de crear un context, sobretot per a la dona, i de cuidar la intimitat, perquè està clar que amb el ritme que portem, o sigui, les presses, l'estrès, la família, la feina, doncs que arribi un moment, o sigui, que ho deixes per a l'últim moment, la intimitat, i és molt important en la parella. I no pots fer només aquestes coses el dia de l'aniversari o el dia de Nadal. Al Nadal ja anem cansats de mena, no? Tantes compres. Però això ho has de fer el dia que menys ho esperi la parella, que la sorpresa és aquella cosa que no pots comprar a la botiga de la Vanessa i és sorprendre la parella qualsevol altre dia. Bueno, però hi ha recursos per sorprendre. Per exemple, el talonari aquest. Aquest talonari, a mi m'agrada molt perquè ofereix una sèrie, són uns vales, no? Tu tens el talonari, aquest és el de noia i està el de noi també. I llavors tu tens el talonari i cada vegada que vulguis sorprendre a la teva parella li dones un vale. Per exemple, aquest és per un sopar amb espelmetes per a dos. Hi ha diferents cosetes, o sigui, algunes més arriscades que unes altres i depèn de com te trobis tu, doncs li pots sorprendre un matí regalant-li un o deixant-li a la butxaca i després, clar, t'has de comprometre a fer realitat del regal. No es tracta de deixar el val, sinó també després de fer la demanda, no? Sí, i t'ajuda bastant a trencar una mica amb la rutina i a aixecar la passió, o sigui, perquè són sorpreses, trenca molt, o sigui, se veu que la persona està per tu, que vol regalar-te alguna cosa, no? Encara que sigui un moment, no només ha de ser comprar un regal, o sigui, són moments especials. Vanessa, continua estant molt de moda les calcetes i els calçotets vermells? Sí, per aquests dies està de moda. Calceta o tanga? Tanga amb liguero. A la meva botiga. Hi ha de tot, sí, perquè clar, no pot ser allò, els calçotets de pana no posen, Mariví. Però de pana. Ha de ser una cosa amb certa... O les calces de collal, no? Clar, no, ha de ser una cosa una mica més apanyadeta, no? Va, anem a regirar una mica aquesta taula que ens ha portat la Vanessa. A veure, Vanessa, això, va, aquesta capseta, explica'ns. Aquesta capseta. Tenim aquí el tamany gran, per exemple, i aquest és el tamany de viatge, és el kit de cap de setmana. Aquest ens ho deixarien portar a l'avió? Jo crec que sí. Crec que sí. I si més no, sempre pots subornar els de la... Jo, a vegades, quan vinc de congrés, a vegades suborno la Guàrdia Civil quan passo pel... Ui, no diguis això, Pilar. Bueno, els hi regalo algo, va, no he dit res, però els hi regalo alguna cosa del que porten. El Cafeïna no es fa responsable del que diguin els seus col·laboradors. No, però a vegades portes moltes coses que porten moltes resistències i molta metralla i s'assusta la Guàrdia Civil, te diu que pot obrir la maleta i tu dius no saps el que has dit. Llavors, quan els hi has de regalar alguna coseta, algun present, no? Molt bé, molt bé. Ara hem vist el que seria la capsa per casa, i en aquest cas aquesta seria el de viatge, el kit de viatge. El kit de viatge. O per provar-ho, a veure què tal, no? Sí, també està molt bé, perquè el tema de la cosmètica eròtica potser és el més desconegut i ofereix moltes possibilitats a la parella. I quan parlem de cosmètica eròtica parlem des d'un oli de massatge, afrodisíac per l'aroma, que també serveix un oli que estigui a casa, o sigui, que tinguem a casa. Dèiem, a vegades un ha de tirar del que té, no? Doncs el pot de la nata, coses que no siguin... Clar, la mel no, que és molt pegalosa, ja ho hem dit. Ui, hi ha algunes persones que han tingut alguna sorpresa amb la mel. L'han ficat al microones per fer algun joc amb la parella. Però capta molta calor, allò, alguna cremada he vist. I després la cosa no... Clar, hi ha coses que són perilloses i depèn de com, doncs millor coses que són específiques, no? I que estan testades dermatològicament. Que més amb la innocentada el dia que no toca. Exacte. Bé, continua, Vanessa. Doncs això està molt bé provar una miqueteta de tot. Porta olis de massatge, gel de bany, però amb aromateràpia, aromafruites exòtiques. Després tenim aquesta plometa, que a banda d'estimulador per acariciar la pell i per fer pessigolles, doncs també és l'aplicador d'uns polvets que hi ha aquí, que són comestibles, que el tamany gran són aquests. Ui, aquest ja és de llauna important, aquí, no? És com el colacau familiar, per tot l'any.
va amb l'aplicador i es tracta de sucar i passar per la pell de la parella i la parella fa petons i té gust a frambuesa. O sigui, hem de buscar un sabor que ens agradi. Sí, hi ha diferents sabors. I després aquest kit també porta un sensibilitzador, que és per a les zones erògenes, per augmentar la sensibilitat. Ah, molt bé, escolta, hi ha coses que jo no sabia ni que existien, Clar, clar. I moltes vegades també, si no tens un recurs, tu li pots ficar sucre glacé o pots ficar alguna cosa, i si tu saps perfectament dir el que has de dir en aquell moment, vamos, el sucre glacé capta unes energies i, vamos, serveix per tot. Clar, la sugestió també funciona. Jo crec que moltes vegades és una qüestió d'actitud, també. O sigui, que fer el massatge no és fer el massatge, és l'actitud i tot l'amor que tu fiques allà, no? El que dius i l'adequat, no? La voluntat és molt important. Molt, molt. Sí, molt important. Molt important. Més coses. Aquí tenim uns cors, grans i petits. Sí, aquests cors és un joc. Doncs, llavors, no és un joc d'aquestos que t'has de ficar una horeta, jugar i ser fallar i això, no. En un moment... Jugues el que vulguis. Sí, en un moment especial tu dius, doncs mira què fem avui, doncs anem a veure, anem a la capseta i traiem un paperet. Amb les pinces, amb delicadesa. Sí. I llavors t'has de comprometre també a fer el que diu, perquè si no, no té gràcia. No, aquesta no la deixem. No, aquesta la fem. A veure, la pots llegir o és molt... Pensa que estem en horari infantil, Hoy es un día especial, formula un deseo en voz alta y deja que tu pareja lo convierta en realidad. Por supuesto, tiene que ser algo realista y en lo que ambos estéis de acuerdo. Ah, doncs està bé, no? Sí, ja està bé. Està fantàstic. No serveix allò de, carinyo, te'n vas a la cuina i totes les rajoles de dalt a baix. No és erogen. No. Hem de buscar una cosa que sigui... A tu et posarà molt contenta. I potser te pujarà la libido, però amb ell no. Llavors ha de ser una cosa on juguem els dos. I aquesta petita seria el mateix? Sí, és la versió en petit. Bueno, d'aquests cors està l'eròtic, el nupcial, el romàntic... Hi ha diferents. Per cert, què tal l'amic invisible a la teva botiga? Què? Bé. Sí? La gent s'ha animat? Sí, s'ha animat. O sigui, sobretot venien a buscar cosetes, o sigui, pues, una mica per a conya, per fer riure, no? I bé, bueno, trobaven de tot, no? I cosetes que deien, pues mira, pues, quasi que això potser li agrada més, que no fa tan riure, o sigui, perquè que després hi puguin treure un profit, no? Sí. Doncs això. La música romàntica, música eròtica, la música suau. Sí, també. Però a més la presentació molt maca, Sí, hi ha llibres, hi ha música, els llibres també són molt importants, sí, per mobilitzar... Perquè una escena romàntica amb Iron Maiden no, no? No. No pot ser. No. I aquest perfum que has portat? Aquest és un perfum per als llençols, que també te'l pots ficar tu. Ui, ara aquí oloraré. Ara tots els invitats que vinguin darrere veràs. Oh, quina bona oloreta. Sí. Què és això? És afrodisíac, és de rosa, jazmín i... Deu haver un bon rotllo a la teva botiga? Sí. La veritat és que sí, tothom que ve se sent a gust, deu ser per alguna cosa, no? Sí. Una barreja d'aromes. Sí, i bueno, ja veus, o sigui, fa una olor molt lanet, així com molt sensual, i és això pels llençols, pel crear també, o sigui, començar a crear una mica. Això serien l'incens, que a més és com molt, està molt potenciat, no, l'aroma? La capseta ja és bonica en si, ja és més cuidat. Quin has portat? A veure. Aquest és el de fruites de la passió, i aquest el de canyella. Ai! És que a mi m'agrada molt. Ja sabem el que va comprar la Mariví, doncs. Sí, jo vaig comprar una capseta i a més he de dir una cosa, que crema, la capsa mai aprendré a obrir-la correctament, però són un incens tan fort, cuidat, és molt... sí, que simplement obres la caixa ja està, i ja fa olor, Oh, m'encanta. Sí. El que també va acostumar a passar amb les olors és que el nostre cervell acostuma a condicionar-se amb certa facilitat. És a dir, si tenim aquestes barretes per a les ocasions comptades, doncs només és encendre una barreta més i ja se'ns desperta el record de l'experiència positiva anterior. Això també a nivell psicològic ho hem de saber explotar, no? Perquè si tenim associades certes escenes, per exemple, les dones que són fòbiques a certes situacions o algun home que és aversiu per a segons quines qüestions, quan se desencadena el primer fet fòbic, es trenca l'erotisme. En canvi, això és per a fer tot el contrari, no? Erotitzar aquell moment, condicionar-nos positivament i que a partir d'aquí tot sigui molt fàcil. Jo la meva pregunta és, ja hauríem de començar acabant, però hi ha dues coses que no vull marxar sense saber què són. Què és aquest ou?
Això és per fer la truita? No. Això, Mariví, mira, t'ho anem a ensenyar. Això és una cosa molt discreta, perquè tu li pots regalar als nebots, quan tindre certa edat. O per l'amic invisible, per l'amic invisible, és una cosa És de noia o de noia, això? Això ho pots... Home, no, és per a ficar-ho a l'orella del noi. Ai, no, a l'orella no, no? És per a ficar-ho al noi. El noi ho utilitzarà, però bueno, és igual qui ho posi. De fet, la gràcia d'aquest ou, jo ja veus que m'he animat, la Vanessa... Jo veig que domines, Bueno, Que domines. és una cosa que utilitzem bastant els sexòlegs. Aquí dins hi ha com una cosa que perquè tingui pes, perquè si t'hi fixes, això té una textura molt, molt agradable. Mariví, te'l deixem tocar. Va, Igual t'agrada i te'n compres un. a veure. Després no direm en qui li vols ficar, però bueno. Doncs aquesta cosa, a dins, amb aquesta cosa que li dona textura, hi ha uns sobrets, que és d'una gelatina especial, que l'obro, repleno aquí dins, d'acord? Sí? I llavors això serveix per a enfundar. D'acord? Veus que té una capacitat, estira adequadament, Mariví, agafa fort, dona. Va. Veus, vull dir, Estira té molt. textura, vull dir, és una cosa molt agradable, a més es pot rentar, es pot reutilitzar, això ja ho haurem gastat, però aquí dins hi pots ficar una altra coseta, sempre i quan no sigui abrasiva. Doncs llavors això és per jugar. Ho acabo, ho rento, molt bé, Mariví, quina pràctica que tens. Llavors a dintre tenen una textura també. Diferent. Ho podem donar-li la volta? Sí, dona-li la volta. Perquè es vegi la textura. N'hi ha de diferents. Aquest, per exemple, si veieu, té aquesta rugositat, doncs té aquesta rugositat. D'acord? Però n'hi ha topets, n'hi ha estrelletes, n'hi ha de més sofisticats i menys. És qüestió d'anar provant. Aquest el blavet, doncs és això. I això li diuen l'ou japonès, veritat, Vanessa? Sí. Doncs molt bé, els japonesos fan grans invents, no? Doncs després el rentem, tornem a guardar amb aquesta part que li dona una mica més de consistència, seria com la perxa, no? Doncs guardem aquí, Guardem a l'armari. ho tornem a d'allò, ho guardes a la tauleta de nit, els nens quan te diuen què és això, tu li dius res, Un Kinder sorpresa. un Kinder sorpresa, i ja està, els nens també juguen amb el que surt dels ous, no? Molt bé. Doncs ja està, ho guardes així, guaita, que discret queda, I ja està. queda estupendo. I això què és? Un perfum? Què és, Vanessa? No, això és una bola de massatge. És per a la parella, per a fer massatges i passar-ho per tot el cos, no? Només a les zones erògenes. Per això vibra o alguna cosa? Sí, això és vibrador. Sí, és vibrador, té diferents modes de vibracions i se passa pel cos. Escolta, avorrida no estàs, No. Hi ha algun producte que sigui l'estrella? Que la gent ja comenci a conèixer... A mi lo de l'ou m'ha fet molta gràcia, Vull dir que ho he de No, és reconèixer. una cosa molt assequible econòmicament, és a dir, és una cosa que fins i tot s'utilitza en teràpia, no? Mèdica, vull dir, s'utilitza per a que la gent... Tu recommanes? Jo ho recomano molt, i a algun client li ha servit, vull dir. I als nois els agrada, o sigui, no com consol, o sigui, quan no se té És un parella. substitut de la No és parella, un sinó és una cosa per jugar i Sí, per és provar... per a jugar i agrada, és divertit, o sigui, és divertit. I després això és una de les coses que més se demana, perquè porta una miqueteta de tot, la xocolata també, que és xocolata corporal per dibuixar la pell, per fer un recorregut, per escriure. Les cosetes així de cosmètica són el que... És que són les reines. Donen marge, per exemple, aquell xocolata que ensenya la Vanessa, que porta aquest d'aquí. petit aplicador, si veus aquest penzellet tan boniquet que és així de cautxo, no? És molt tovet. Sí. Això te pots entretindre, perquè a vegades ens falta recursos, llavors t'entretens a pintar i a dibuixar, doncs mira, ara l'escriuré el nom, no? Doncs Vanessa... Doncs mentrestant... Ui, amb la Vanessa, com que l'escriu amb 2 S, Clar. Ja per a tindrem més rato. temps, tindrem més temps. Clar. I això és comestible? És comestible, sí. I et dona temps a pensar, et dona temps a què és el següent que faré. No m'angoixo, si me falten recursos, doncs, mentrestant estic pensant, i tot això t'ajuda una miqueteta. Recomanacions per una de les nits més especials de l'any, Vanessa? Bueno, la roba, o sigui, sentir-se ben sexy. O sigui, ficar-se la roba vermella que dona sort i també per l'amor i per la passió i sentir-te sexy, o sigui, tenir una actitud sexy i després, bueno, si vols alguna coseta més picarona, o sigui, per quan acabi la nit, doncs genial. O que comenci el dia. Pilar, Sobretot, no barrejar massa alcohol, Sí. perquè l'alcohol és un gran anestèsic del sistema nerviós central i llavors ja te poden portar el que vulguis, que diràs, No. que te haga què, no et sortirà la cosa. dice que te haga que dice, toma el huevo. Que te lo metes por donde te quepa. No. Llavors, intentar no beure massa alcohol, perquè el puntet aquell és molt difícil de trobar de vegades i sobretot ja veieu que tot són coses molt sanes, no? Doncs no ficar-hi coses insanes, el consum de tòxics i de coses ja més passades de tono de l'alcohol no són gens recomanables. Pilar Ribes, que
tinguis un bon any. T'esperem al Cafeïna d'aquí a no res. Aquí no res. Vanessa, felicitats. Gràcies. Molta sort, que aquest 2011 sigui el teu any i a continuar amb els tàpers secs, aconsellant una mica a tothom que passa per la teva botiga, que ja se queda enamorada de com està decorada i una vegada que entres dintre doncs ja comences a mirar i a preguntar sense cap mena de pudor, perquè la Vanessa t'ho explica molt bé i molt clar, vull dir, surt sense cap mena de dubte. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a tu, Nosaltres Maria. continuem amb més coses aquí al Cafeïna.